Aquest any, les activitats de la Breda de l'Eixample s'han fet al pati de l'Escola Sobirans a causa de les obres de la Riera. Dissabte de bon matí es va celebrar un partit de futbol que va enfrontar l'equip dels veterans d'Arenys de Munt contra una selecció dels millors atletes de l'Eixample. El partit, que va ser èpic, va acabar amb un empat a 4. També al matí es van organitzar unes activitats pels més menuts, entre les quals hi havia jocs de cucanya, inflables i escacs. A la tarda, la secció de teatre del Centre Moral, sota la direcció de Meritxell Calafell, va interpretar l'obra Un banquet imaginari, una adaptació de Glòria Aparicio d'un dels contes de les Mil i una nits. Aquest conte durava moltíssim i jo vaig pensar, m'agradaria fer-lo més curtet per nens i canviar-li una miqueta el vocabulari perquè l'entenguessin. Vaig començar i així ho vaig fer. Un conte que dura potser explicant-lo 20 minutets, mitja hora, que ja està bé per nens. I bé, a l'Esteve Torrent, una vegada parlant, li vaig comentar i em va dir em faria molta gràcia de que el féssim a Arenys de Munt. La nit de dissabte va reunir els veïns i veïnes al sopar de germanor, que va estar amenitzat per Leandre Mora. Després, el duet Ària va convidar a tothom a ballar cançons de tots els temps. Diumenge, la Breda va cloure amb la ja tradicional gran sardinada popular. Seguidament es va gaudir d'una audició i ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Palafolls i escoles de música. Aquesta Breda ja ens l'esperàvem del modo que ha anat. Ha sigut una Breda molt laic, molt tranquil·la, amb poca gent. Hi ha hagut altres activitats en el poble que ens ho han tapat una miqueta, però també les obres de la Riera també han sigut una causa principal. De totes maneres, nosaltres de tot això estàvem al cas de què ens podia passar i de fet ha passat. Però no passa res, vàrem dir que seria la nostra Breda. Després de 30 anys o 30 i pico que estan funcionant les Bredes, necessiten un canvi com moltes coses s'estan canviant. I les Bredes jo crec que també ha de ser així. Aleshores, no sé, necessitaríem gent potser amb empenta, gent més jove que nosaltres i que tiressin les Bredes endavant però d'una altra manera.